Bueno, el kitesurf és un esport on vas amb una taula i et deslices per sobre de l'aigua traccionat per un estel. Concretament nosaltres practiquem una modalitat que es diu kite racing, que és la modalitat regata dintre de tot el que és l'esport kiteboarding. I bueno, consisteix bàsicament en completar un circuit de boies on es té que fer en el mínim temps possible i bueno, guanya el que arriba primer. Bueno, és una de les modalitats que et dona la sensació més de velocitat. Per al meu gust és la bueno, més extrema, en el sentit de que tens més sensacions que no fent freestyle o onades. Amb una velocitat de vent de 15 nusos pots anar tranquil·lament a 30-35 nusos per hora, que seria un 60 per hora. I bueno, pues la sortida és com una sortida de vela, anem tots junts, hi ha un joc de banderes, que són les que marquen els temps de sortida, sortim tots a l'hora, i a partir d'aquí s'han de completar, segons el que diuen els jutges, una o dues voltes, i es fan moltes mànigues, poden haver 5, 6, 7, 8, 9 mànigues o més, segons el número de dies que té la competició, i després es fa la mitja de tots els teus resultats i ja tens el resultat final. El tema de la taula, bàsicament, veiem que és una taula de gran volum, val? Tenim uns footstraps, que són aquests d'aquí, llavors el que consta és, segons la posició que vagis, si vas més al llarg o més al través o l'empopada, col·loques el peu d'una forma o d'una altra. Aquí tenim unes aletes molt grans, val? Això el que fa és que ens estabilitza la taula i ens fa que podem cenyir molt més amb molt menys vent. Llavors el que fem nosaltres és generar molt més vent aparent. Veiem que és un kite que és inflable, bàsicament també perquè és molt més pràctic a l'hora d'aixecar-lo de l'aigua. Veiem que té unes costelles, aquestes costelles el que ens fan és donar-li més rigidesa a tot el que seria la part de la tela que es projecta al vent. Després tenim la barra, cadascú també es personalitza la barra al seu gust, poden ser més línies més fines, més gruixudes, segons com ens agradi més o menys, el tacte, també el freno, veiem que bueno, cadascú es personalitza les barres com més li convé. Llavors nosaltres portem l'estela agafada, enganxada amb un arnès, i nosaltres amb el nostre contrapès i amb la nostra força, pues, una mica el que intentem és contrarrestar la força del vent que exerceix sobre el kite. I bueno, a partir d'aquí pues, tu amb els peus li dones direcció a la taula i bàsicament això és la navegació amb kite race.